Els contes, cançons i jocs són eines de socialització primordials en l'etapa de 0 a 3 anys. En aquesta etapa, els infants comencen a descobrir el món que ens envolta i a construir la seva identitat. Aquestes eines pedagògiques poden reforçar les normes socials hegemòniques o bé les poden transgredir. És important, doncs, que com a educadores ens fem aquesta pregunta. Les cançons que cantem i ballem, els contes que expliquem i mirem, els jocs que fem, promouen la llibertat dels infants per ser com vulguin i reconeixen i celebren la diversitat? O bé perpetuen idees i pràctiques cis heteropatriarcals, racistes, classistes i capacitistes? Mirem algunes propostes d'idees transformadores. Els contes. Els contes ens mostren com és el món. Manifesten allò possible. Els infants es reconeixen en les històries que hi ha, en com són els personatges, en què fan i què no, en quines relacions tenen entre ells i amb l'entorn. A través de les il·lustracions i dels relats dels contes, estem mostrant una sèrie de valors i significats que seran rellevants en el seu desenvolupament. Us deixem amb alguns consells per introduir la perspectiva feminista en els contes. Les cançons. La música és un llenguatge artístic que ens acompanya des que naixem. En aquest cas, és important que ens fixem en les lletres de les cançons que cantem. Quin model del món ens estan transmetent? És el que volem transmetre als nostres infants? En l'etapa 0-3, els infants no tenen capacitat crítica per analitzar o debatre les cançons. Degut a això, recomanem fer ús de referents musicals positius i diversos. Us deixem amb alguns consells per introduir la perspectiva feminista en les cançons. Els jocs. El joc està present en les diferents àrees del desenvolupament de l'infant. Amb aquest treballem la motricitat, la imaginació, la construcció del llenguatge, la relació amb el grup d'iguals, amb l'entorn i amb els objectes que utilitzem. Us deixem amb alguns consells per introduir la perspectiva feminista en els jocs. En aquesta càpsula us hem donat algunes idees, però n'hi ha moltes més. Us convidem a fer volar la imaginació i generar les vostres pròpies maneres d'introduir la perspectiva coeducativa als contes, jocs i cançons.